esperen amb ànsia les mascletades de l'any que ve i el Cics dels Garrot està content per l'èxit que un any més ha tingut. Podria dir-se que avui és el dia menys esperat de la fira. Avui és el dia en què els socarrats ens acomiadem. El dia en el que cada un torna a la seva realitat, sense acabar de ser conscients de que este any hem fet història, perquè 775 anys de fira no s'aconsegueixen tots els 20 d'agost. Però per a mi, aquest 20 d'agost va ser molt difícil posar el punt i final. Va ser molt difícil sentir-me més orgullosa del que estic ara mateixa de la meva ciutat, així com de vosaltres. Alba, Robert, Anna... Martí, Antoni, Zaira, Fran, Núria, Pau... M'emocione quan parlo de vosaltres. Durant tota aquesta setmana soc conscient de que sols heu estat d'acord en una cosa. Tots volíeu que us dedicara unes paraules, però no enteniu que tot estava guardat en el fons del meu cor, esperant aquest moment. Xics, xiques, ara afirme completament que tot aquest camí no haguera sigut possible sense vosaltres. Hem descobert els nostres orígens junts, gaudint de cada acte, cada dinar i sobretot de cada lloar. Gràcies per confiar en mi sempre i per haver fet que la fira del 2025 siga insuperable. Ja sabeu que la fira de l'aniversari sempre serà nostra. Durant esta setmana no sols hem complit el somni de representar la nostra ciutat. Hem conegut a persones que ens emportem en el més profund. Maria, Roser, Anna, Isabel, Vicent, Raquel i tots els membres de la corporació. Gràcies per aconseguir que gaudim de la fira d'una manera especial. I enguany, Xàtiva ha tornat a vibrar amb la seva festa gran. La ciutat, com no pot ser d'una altra manera, s'ha transformat. Hem vist els carrers plens de vida a qualsevol hora, les terrasses desbordants de rialles i converses, famílies senceres gaudint dels espectacles i visitants que han vingut de tot arreu per descobrir el que nosaltres ja sabem, que la fira és molt més que una festa, és un sentiment col·lectiu. Enguany hem tornat a demostrar que la fira és de totes i de tots, que és capaç de conjugar perfectament modernitat i tradició, festa i reflexió, diversió i convivència. Una cita on cabem totes i tots i on cada persona troba el seu espai. Gràcies de tot cor a totes i a tots els que heu fet possible aquesta edició. Però sobretot i per damunt de tot, gràcies al poble de Xàtiva, que és qui dona sentit a tot el que fem. Tanquem aquesta edició amb orgull i esperança. Orgull del que hem viscut i esperança en el que ens queda per viure junts. Moltes gràcies a totes i a tots. Visca la Fira d'Agost i visca Xàtiva! Acomiadem la reina de la Fira 2025 i el seu acompanyant, Antoni Díez López, i reina de la Fira 2025, Irene Díez López.